que gira en òrbita al voltant d'ell. Això comprèn els 9 planetes, els dels seues llunes. 4 dels planetes del sistema solar tenen anells. Són els 4 planetes que estan formats per gasos: Júpiter, Saturn, Urà i Neptú. La muntanya i volcà més alt del sistema solar es troba al mar. Es diu Monte Olimpo i es troba més alt que l'Everest, la muntanya més alta de la Terra. El planeta que està en la volta en si mateixa és Júpiter, tarda de Urà. El planeta que té el més contingut del sistema solar és Neptú, que a 2.000 quilòmetres per hora. El poder del planeta es de molt manera amb el que estan formats i el poder que es construeix la llum solar. Mercuri és el planeta més alt per pressió, no tremolta i por volumen de luz intel·ligent de manera tal que a la llum existència. Venus és el planeta més a prop de la Terra. Té una atmósfera molt calenta. És el planeta que gira en direcció contrària a la resta dels planetes. La Terra, el nostre planeta, és l'únic hàbitat. Es va formar fa 4.500 milions d'anys. És el planeta major rocós. I és veritat que és molt calent i el nostre del mar. És conegut com el planeta Roig, per conèixer els materials que el formen. Abans es pensava que podia haver platinus, però no es pot perquè rep massa rajos ultravioletes del Sol. Cinturó d'asteroides. Els asteroides són com els propers planetes que giren al voltant del Sol que es troben entre Mart i Júpiter. Júpiter és el planeta més gran del sistema solar i podrien caber més de 20 planetes com la Terra. Saturn és el segon planeta més gran del sistema solar i l'únic que podem veure i els seus anells del nostre planeta. Plutó, al estar tan lluny del Sol, la seva superfície